Hola, avui intentaré explicar-vos els canals. No sé si me'n sortiré perquè és una mica complicat, però ho intentaré. Vale, què són els canals? Els canals són aquesta... obrim una imatge qualsevol i anem a ventana, canales, channels. Vale, jo ja ho tinc obert aquí. Què ens diuen els canals? Els canals hi ha la capa de dalt de tot, que és on es veuen tots els canals, que és, diríem, l'original, i després a sota hi ha les diferents capes del canal. Per exemple, l'RGB té el red, el green i el blue, el vermell, el verd i el blau. El CMYK, si per exemple transforméssim imagen modo CMYK, passéssim la foto a CMYK, veuríem que són 4 canals, que són el cian, el magenta, el groc i el negre. Vale? Torno enrere, comando Z. Què són els canals? Els canals són les capes on ens diuen la quantitat de color que porta. Per exemple, el canal blau té aquesta quantitat de color que estem veient. Què vol dir això? Que on hi ha negre hi ha un 100% de blau, i on hi ha blanc vol dir que no hi ha blau. Per tant, així amb tot el degradat, com més gris fort hi ha, més blau hi ha. El mateix amb el verd i el mateix amb el vermell. Per tant, aquí, on hi ha el negre, diríem que hi ha el 100% de vermell. I on hi ha el blanc, no hi ha vermell. Què passa? Que com combinem dos d'aquestes capes, per exemple, el vermell i el verd, ara estem veient dos, què ens fa? Doncs clar, ens està combinant els colors. On hi ha 100% de vermell i de verd ens ho fa negre, quasi bé, i l'altre ens ho fa com un verd així groguenc. I si li afegim el blau, ja és la imatge tal com és, que tendeix aquí a blaus i al groc. Per tant, els canals en principi són la informació dels colors. A partir d'aquí, el que hi ha també, que és el que ens ha explicat la Lola, és el canal alfa. Què és un canal alfa? Un canal alfa és una altra capa dins dels canals, que ho fem igual que les capes, amb aquest símbol d'aquí. Us ho trauré d'aquí perquè potser no es veu gaire bé. Vale? És amb aquest símbol d'aquí. Fem una nova. Això és un canal alfa. Què és un canal alfa? És una selecció. Per tant, és preferible que quan treballem amb el canal alfa veiem totes les capes i no només el canal alfa, perquè si no, a veure, hi ha una manera de veure només aquest. Bueno, ara no me'n recordo. Si veiem només el canal alfa, no veiem què estem fent. O sigui, ho veiem tot negre o blanc i no sabem què collons estem fent. És preferible veure tots els canals i així veiem la imatge. Si, per exemple, heu fet el mateix que jo i no us surt així vermell, vol dir que teniu una altra composició. Hauríeu de fer 2 clics a sobre de la pantalla del canal alfa per poder tocar les opcions del canal alfa. Li podeu dir un nom, també li podeu indicar, si voleu que us mostri la màscara, l'àrea de màscara, o si el que pinteu és la selecció que fareu. És preferible que poseu aquesta perquè és molt més fàcil d'entendre. Això què vol dir? Que tot el que vosaltres pinteu ho esteu seleccionant. I agafeu un color i el poseu al 50% perquè així veureu exactament què seleccioneu. Si ho poséssiu al 100%, per exemple, si ho poso al 100%, vale? I ara jo pinto amb negre, això és negre i agafo el pinzell, que bé podem apretar aquí
o bé podem tocar la B, si toquem la B, si jo per exemple estic aquí i toco la lletra B, directament me'n vaig al pinzell i és més ràpid. Vale? També us recordo que si mantenim apretats el control i l'alt i ens desplacem cap a la dreta o cap a l'esquerra, fem el pinzell més gran o més petit. Això per treballar és molt més ràpid, perquè estàs pintant aquí, pam, se te'n va, ara vols més gran per aquí fora, que si hem d'anar cada cop aquí dalt per triar el pinzell, el gruix, a veure si aquest m'agrada, no, encara no, a veure aquí, no saps mai, és molt més ràpid apretar els dos botons i fer-ho gran o petit. Fixeu-vos que a dintre es veu com un calat. Si jo pujo amunt o avall, el que estic fent és canviant la duresa del pinzell. Així seria molt dur, comando Z, i així no. Veieu la diferència de l'acabat del pinzell. Vale? Bueno, me n'he anat una miqueta del que us estava dient. Borro tot el que he fet fins ara. Vale? Llavors, un canal alfa què és? És una capa per fer una selecció. Nosaltres estem aquí al canal alfa, agafem el pinzell, com us deia, i volem seleccionar, jo què sé, doncs volem fer una selecció una mica rara per veure-ho, que estigui al màxim de calat. Fem així. Vale, què hem fet nosaltres? Si nosaltres ara anem a la imatge i agafem la tecla control o comando amb Mac, apretem a sobre del quadradet del canal alfa, ja veieu que a sobre de la mà ens surt com uns guionets, un quadrat amb guionets, que vol dir selecció, i apretem aquí, ja veiem que hem fet una selecció a la imatge. Mirem les capes perquè veiem que estem treballant aquesta capa. Fem un comando copy o control o edición copiar, comando C o edición copiar y comando V o edición pegar. Si ara trec això és, si ara deixem de veure el fons, veiem quina selecció hem fet, que queda un calat perfecte. Clar, aquest potser no és el millor exemple, és un exemple una mica cutre, però ara ho entendrem més fàcil. Quines més maneres hi ha de seleccionar amb el canal alfa? Jo us he ensenyat aquesta, que és pintant. Millor, us recordo una altra vegada, veure-ho, així veiem què és el que hem pintat. Vale? Aviam, perquè he posat el 100%, és millor posar el 50% i així podem veure el que pintem. Si no, no veuríem a sota. Vale, torno a borrar això. Ara imagineu-vos que volem seleccionar aquesta senyal. Clar, la manera de seleccionar seria pintar amb negre aquí. Per tant, agafem el pinzell, l'eina negra, fem el pinzell més petit i ens posem a pintar. Clar, per fer això amb el pinzell, la veritat és que és molt difícil fer-ho perfecte, perquè vulguis que no, se te'n va per aquí una mica, no sé què, i llavors no acabes mai, és molta feina i no acabes mai. Doncs quina altra manera hi ha? He borrat el que estàvem fent. Quina altra manera hi ha per seleccionar-ho? Si ens hi fixem amb els canals, per exemple el vermell, això ja és una selecció, perquè on està negre vol dir que està seleccionat. Per tant, si veiem el canal blau, veiem que està quasi bé seleccionat i no hauríem ni de matar-nos quasi bé. Per tant, què fem? Agafem el canal blau, l'arrosseguem aquí a duplicar, aquí que és per fer una nova, borrem el d'abans, i ara tenim una capa nova als canals
que li direm selecció, vale? I què passa? Que no només hi ha això en negre, sinó que veiem que hi ha tot el fons que ens molesta. Què podem fer per borrar això, aquest gris que ens estaria seleccionant la imatge i nosaltres només volem la senyal? Doncs, per exemple, li podem fer una imagen, ajustes, brillo i contraste. Li podem donar més brillo a la imatge, ja veiem que ens estem carregant els grisos. Li podem donar més contrast i estem veient que quasi bé tenim la senyal seleccionada. Ok, ara podríem agafar amb el pinzell i pintant en blanc, si ara tenim el negre seleccionat, o bé ho canviem per aquí, o bé amb la X, si us ho fixeu, si apreto la X, torno a apretar, va canviant d'una a l'altra, vale? Em va canviant els colors, el que tinc de dalt i de sota, background i foreground. Vale. Nosaltres amb el blanc, vale. Faig un pinzell més gran, que aquí no hi ha res que ens molesti, i acabo de pintar això en blanc, que és un moment, i així ja està perfecte. Això potser ens interessa deixar-ho, després ho mirem i de moment no ho borro. Vale, ara diríem que ja tinc això. Mirem la imatge, ja veiem que sí, que ho tinc bastant ben... Potser podria acabar, si ens hi fixem, podria acabar de fer-ho això perfecte, que jo ho faria, per exemple, amb aquesta eina. Vinc aquí, doble clic per tancar, agafo el pinzell amb la B, canvio amb la X el color negre i ho acabo de pintar. Així estarem fent la selecció. Deselecciono, torno a mirar la imatge, perfecte. I ara com agafo la selecció? Si mantinc apretat el comando o control amb PC, faig un clic sobre la selecció i veiem que aquí potser ho podíem haver curat millor. Vale, deseleccionem, tornem a veure només la selecció, tornem a agafar l'eina i podem acabar de seleccionar. Epa! Vale, comando C. He fet comando Z perquè se me n'havia anat un punt. Agafo el pinzell amb la B, tinc l'element negre seleccionat i acabo de seleccionar això. Deselecciono, m'allunyo una mica, torno a veure la imatge. Vale. Això també ho podia haver fet així perfectament, no sé per què he tret la imatge, però així es podia haver fet així, pam, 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 i aquí pintar-ho. O sigui, igual que ara ho faig, per exemple, amb el blanc, apreto la B i ho estic deseleccionant, si ara ho faig amb el negre, ho selecciono. Vale? Vale, doncs ara ja tindria seleccionat, amb el control en PC o comando en Mac, agafem la selecció, la copio, comando C, faig un arxiu nou, que és comando N. Quan fem un comando N o archivo nuevo, ja ens obre l'arxiu de lo que acabem de copiar. Jo he copiat la senyal i ja m'obre un arxiu just a la mida de la senyal. M'he equivocat. Vale, per què m'he equivocat? M'he equivocat... On està? Vale, m'he equivocat perquè, com veieu, aquí als canals tinc el canal de la selecció seleccionat i hauria d'estar a la imatge. Com tenia aquest canal seleccionat, només he copiat això, que és el negre que tenia. Però si en canvi ara vaig aquí al canal d'RGB, que és la imatge, faig un comando C o edición, copiar,
i me'n torno a anar a la imatge que havia copiat, faig un comando V, que és pegar, i me l'enganxa. Què passa? Que m'ha obert un en blanc i negre, i per això ho estem veient així. Fem comando N, obrir un arxiu nou, i ara sí que aquí posa RGB. Abans n'he obert un que era escala de grisos. Fem RGB, OK, i enganxem. I ara veieu que he enganxat la senyal perfecta i l'hem seleccionat bastant ràpid, que si ho haguéssim hagut de fer pintant hagués sigut una bogeria. Altres maneres de seleccionar. Per exemple, aquest arbre, que és la foto que ens va ensenyar la Lola. Primer el que faríem seria amb l'eina de retallar, traiem aquest marc negre que té que ens molesta, la retallem així, el millor, doble clic a dintre, ja la tenim retallada, i ara volem seleccionar l'arbre. Clar, si ens hi fixem, per seleccionar l'arbre és una bogeria, fer tots aquests trossets i això, vull dir, ni amb pinzell, ni... L'única manera de seleccionar això ben seleccionat és anant un altre cop mirant els canals, veiem que el canal vermell no ens serveix perquè hi ha molt gris, no hi queda clar, el verd tampoc, però en canvi el blau veiem que quasi bé està seleccionat, vull dir, ja ho tenim fet. Doncs fem el mateix, agafem el canal blau, el dupliquem i el netegem una mica per fer encara millor la selecció, com hem fet abans, imagen, ajustes, brillo, contraste, per exemple, també podríem fer nivells, fem nivells, pugem els blancs, pugem els negres, veieu que va quedant molt més seleccionat, ho contrastem a tope i així ho tindrem seleccionat. OK. Com veieu, una altra vegada ens queden aquí uns biselats, que això ho podem treure amb el pinzell, com he dit amb la B. Com estem només al canal alfa, que se li diu, aquí com hem duplicat posa blue copy, però li puc canviar i posar alfa, o el que vulgui. És millor que poseu alfa i així ja sabeu què és. Quan estic aquí ja només em deixa pintar amb negres i blancs. Per molt que jo agafi un vermell, em posarà un gris, no em posa un vermell, perquè aquí només es pot pintar amb escala de grisos, perquè és la selecció molt seleccionat o gens seleccionat. No hi ha diferències de colors. Si algun cop esteu intentant pintar i no us posa colors, mireu que no estigueu en aquest canal. Pot ser que això llavors hauríeu de venir aquí i ja us deixaria pintar amb els colors. Estem al canal alfa i estàvem pintant això, agafem el blanc, fem el pinzell més gran i goita, pam, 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 en un moment. Ara m'he passat, m'interessa el terra o què? Sí, doncs fem comando Z, m'he passat, torno a fer així. Ara pensem que ens interessa el terra. No, això hi ha d'haver una manera millor de fer-ho, que és encara contrastant més, però contrastarem només aquesta part. Fem així, seleccionem aquesta part, imagen, ajuste, niveles, fotem els blancs a tope. Aquí hi ha aquest error que he fet jo retallant, però és el que teníem que haver fet. Si ho fem així, mira, ho podem arreglar. Perfecte. OK. Ara sí que ho tenim bé. No es nota la selecció. I ara ja tindríem seleccionat l'arbre. Tornem a mirar tots els canals i com veieu, el vermell és el que hem seleccionat. A veure, faig doble clic aquí per veure que val el 50%. OK. Agafo la selecció, vinc a la imatge, deixo de veure l'arbre, el copio, ja fem un document nou, comando N, archivo nuevo, RGB,
OK, comando V. Ja tenim l'arbre retallat, que hem anat molt ràpid seleccionant-ho. Si ho haguéssim hagut de fer de qualsevol altra manera seria molt difícil. Vale. Després d'això, tanco aquest arbre. També ens va passar aquesta altra imatge a la Lola, que com veiem, perdoneu, que aquesta imatge és amb escala de grisos, per tant no hi ha canals de colors. Clar, per seleccionar només l'arbre, dius, hòstia, això com ho faig? És una bogeria, no? Doncs, mira, agafem el canal de grisos, el dupliquem, creem el canal alfa, li posem alfa, vale, per saber què estem fent. Vale, ara ho tindríem tot seleccionat. Què fem ara? Ara, per exemple, podem modificar la imatge, fer un ajustament, imagen, ajuste, per exemple, posterizar o umbral, em sembla que es diu l'altre. A posterizar, per exemple, li diem quina quantitat de colors, si triem 2, que només és negre i blanc, més o menys ja veiem que ens té seleccionat a l'arbre menys uns trossets. Li diem OK i ara només seria acabar-ho de rematar. Per exemple, agafant aquesta eina, venim cap aquí, i seleccionem el que ens imaginem una mica. Vale. Agafem el pinzell amb la B, triem el color negre, X, fem el pinzell més gran i ho pintem negre. Vale, ara com tenim això seleccionat, volem borrar l'altre, podem invertir la selecció, que seria selecció, invertir, o Shift, comando I. Per exemple, comando, Shift i la I, invertir. Ara veiem que ens surt el quadre al voltant, vol dir que està seleccionat tot menys aquest trosset. Per tant, si jo ara trio la pintura blanca, pinto per aquí i em vaig carregant això d'aquí, triaré un pinzell més petit, si no em carregaré l'altre. Ara que més o menys està així també podem fer així. I li fotem blanc. I aquí fem així. Això, evidentment, és millor acostar-se. I ho podria fer ràpid. Vale, li fotem blanc. I ara anem a fotre això d'aquí. Blanc. I ja per fer-ho bé li fotem negre. I ara es pot dir que quasi bé s'hauria de rematar això una miqueta. Vale. I ara ja tenim l'arbre seleccionat. Si veiem la imatge, veuríem que tenim l'arbre seleccionat
que no ens ha costat gaire, una miqueta, però tampoc massa. Hem anat bastant ràpid per seleccionar alguna que si ho haguéssim hagut de fer d'altra manera hagués sigut potser quasi impossible. Ara aquí veiem que hi ha unes fulles que potser no estan seleccionades i que estaria bé que estiguessin seleccionades. Doncs si aquí mateix pintem amb el negre, agafo un pinzell més gros i ho pinto així. Vale, ara aquestes fulles ja les estic seleccionant. Intento deixar aquests forats d'aquí, que són llum, i intento pintar les fulles. Perquè més o menys està bé. Bueno, més o menys estaria. Vale, tampoc, jo què sé. Aquí. Vale. Doncs ara agafem la tecla comando, ens posem a sobre el canal alfa, fem un clic i estem seleccionant el vermell. Vale? Ens anem a la capa de dalt, que és la imatge, perquè si no aquí ens passaria el d'abans, que és el negre. Anem aquí, comando C, comando N, que és un arxiu nou, OK, comando V. I ja tenim l'arbre seleccionat bastant ràpid. Veig que aquí m'he deixat aquestes coses, les borro i a tomar pel sac. Bueno, que vagi bé i més o menys els canals són això i això són els exercicis que ens vam fer. Vinga, adeu.